Desconvocada la vaga de maleters a l'aeroport de Palma, el comitè d'empresa ha pres aquesta decisió després de reunir-se amb el TAMIP i arribar a un acord amb els punts més importants que reclamaven. Augment de sou per als treballadors amb més de 3 anys d'antiguitat, salari en funció de la categoria laboral i reconeixement de l'antiguitat dels fixos discontinus. També s'han compromès a reunir-se cada mes per millorar la comunicació entre treballadors i empresa.